Molt bon dia i benvinguts al Maldà. Bon dia. Ens alegra molt poder tornar a ser aquí amb vosaltres i tornar a obrir les portes. Avui hauríem d'acomiadar una galàxia de luciérnagas, que es va quedar a les portes d'estrenar coincidint amb la clausura dels teatres del dia 29 d'octubre. Aquell mateix dia presentàvem l'espectacle i a la vegada anunciàvem el tancament d'espais culturals. Una galàxia de luciérnagas és una producció del Maldà en coproducció amb el Festival Grec, Temporada Alta, la Fira de Tàrrega, el Principal de Palma i el Principal de Maó. Va poder estrenar a Salt just abans de les noves mesures, amb molt bones crítiques, i malauradament no va poder fer temporada aquí al Maldà. Però, per sort, podrem veure Una galàxia de luciérnagas, aquest monòleg interpretat per Anna Alarcón i escrit i dirigit per Aina Tur a finals d'aquesta temporada. Esperem, sí, perquè aquesta temporada està sent desgraciadament una mica intermitent. I és que malgrat complir estrictament amb totes les mesures pautades des del govern i amb les dades de contagis completament favorables a la cultura, recordem que només un 0,3% dels contagis s'han produït en espais d'exhibició cultural, fa un mes el govern va decidir que, tot i no ser tramullistes, calia baixar el taló. Amb totes aquestes dificultats, resistim i seguim amb la nostra programació, mentre ens deixin. Un cop més demostrarem que la cultura és segura. Reobrim amb un dels èxits d'aquesta casa, Aquelarre. Un espectacle que ja ha fet una temporada aquí al Maldà i que després de girar per gairebé tot Catalunya, amb molt bona rebuda, torna al Maldà per passar el desembre entre nosaltres. Doncs bé, parlem d'Aquelarre, aquest espectacle de The Fellowettes. Un musical reivindicatiu i feminista que ja va robar el cor de molts espectadors i que ara torna, però amb novetats. Un cabaret d'allò més reivindicatiu. Una bona dosi de realitat entre riure i riure. Llenguatge directe i descarat. Tres ambaixadores de luxe. Humor negre i de tots colors. Aquesta va ser la reacció de la crítica. I és que la Laia Alsina, la Maria Cirici i la Laura Pau i el Gerard Cessé, sota la direcció de la Míriam Escurriola, ens serveixen aquest còctel d'humor, música i feminisme, entre moltes altres coses que podreu veure a partir de l'1 de desembre aquí, al Maldà. Parlem, doncs, amb el seu equip i les seves protagonistes. I us animem a participar-hi fent les preguntes que vulgueu, que podeu deixar aquí, a aquest directe d'Instagram, o enviant per privat a l'Instagram del Maldà. Parlarem primer, doncs, amb la Míriam Escurriola, que és la directora d'Aquelarre. Hola, Míriam, com estàs? Hola, bona tarda. Bon dia. Ja no sabeu on vivim. Què tal? Què ens pots explicar? Esteu contents de tornar aquí al Maldà o què? Sí, la veritat és que ja tenia moltes ganes de fer la segona temporada, que va ser programada inicialment doncs, abans de l'estiu, que no va poder existir en aquell moment, sobretot perquè l'espectacle té una connexió molt directa amb aquest humor que es va enfosquint i amb la realitat perquè des de l'autoparòdia tothom pugui riure. Per tant, és un espectacle que necessita de la gent i així que molt contentes de tornar a l'origen, no? Que és aquest lloc des d'on va néixer. I parlant de l'origen, com vas arribar tu a The Fellowettes? Com vas arribar a dirigir aquest espectacle? Què et van trucar elles? Com us veu conèixer? Sí. Coneixíeu? Una mica de marroquí, saps? Doncs sí. Bueno, ens coneixíem i ens honoràvem. De fet, amb la Maria sí que havíem tingut un passat i una relació més directa, bonica, sempre. I a partir d'aquí, i jo ja havia conegut el seu treball perquè els dos altres anteriors espectacles jo els havia vist com a espectadora i també per un teixit de professionals amb els quals compartíem molts àmbits i molts mons, elles em van trucar per dir estem pensant en una creació col·lectiva amb múltiples veus des de l'escriptura i la composició i que tot això tingués un llenguatge del cabaret. Aquests ingredients a mi com a animal escènic són els que em ressonen directament i per tant vaig dir que sí des del primer moment i això va permetre articular tot un equip de molta gent que està creant des d'una banda de l'escena i des de l'altra i que al final aquest espectacle és també una suma de moltes sensibilitats i molts punts de vista i això per mi és una cosa super emocionant de l'art escènic. Sí, realment és un espectacle fet, amb, com deia la Míriam, amb molts creadors i suposo que aquí està la dificultat de la direcció, bueno, la gràcia i la dificultat, no? Com has ajuntat totes aquestes veus que suposo que eren molt diverses perquè, no? Perquè en el fons parléssim del mateix i tinguéssim un mateix llenguatge. Sí, això era un dels grans reptes, eh? L'altre també, òbviament, tenia a veure amb la temàtica.
i amb l'humor, que són dos ingredients dels quals la companyia parlarà i que són molt propis. Era un guirigall brutal i molt seductor. El que vam buscar sobretot des d'un punt de vista inicial va ser quin és aquest dispositiu o quin és aquest paraigua que permetés que totes aquestes veus tinguessin la seva autenticitat. I d'aquí ve aquesta gran vagina, sense avançar cap spoiler més, sobretot tenint present que treure en processó grans vagines ha originat i segueix originant molta controvèrsia, per dir-ho d'una manera fina, i aquest dispositiu, aquest gran paraigües, ens permetia viatjar per tots aquests mons sense que sigui un seguit de números inconexes, per tant té un lligam i té una evolució i té un camí des d'aquest humor que es va enfosquint, però alhora també permetia que cadascuna d'aquestes peces fos purament i molt singular, és a dir, que no tingués, no estigués condicionada pel fet de ser de diversos creadors, sinó just el contrari, és donem llibertat absoluta i això va ser aquesta dramatúrgia compartida. Que guai, doncs ja sabeu, tots aquests creadors, que no n'hem dit gaires noms, hi ha la Clara Peia, diguem uns quants, va, que si no ens deixem la Cristina Clement, que jo me'n deixaré, ajudeu-me. Sí, hi ha dos àmbits que òbviament s'interrelacionen, des del punt de vista de la composició, en Gerard Cesé, que també és el pianista i també és compositor de la peça, l'Arnau Tordera, del qual escoltarem l'obertura, l'Ariadna Cabiró i la Clara Peia estan en l'àmbit de la composició musical, també en compositores dones, que també era un factor important dintre de l'autoria d'aquest equip, i des del punt de vista de la dramaturgia textual, que també té a veure amb l'escriptura de cançons, en Xavier Morató, la Clàudia Sedó, la Cristina Clemente, la pròpia companyia, tant la Laia com la Laura com la Maria, també jo mateixa en certs moments, que escrivíem també una part d'escenes, i crec que no em deixo ningú. Sí. Doncs moltes gràcies, Míriam. Seguim. Aquelarre és una producció del Maldà que després de triomfar per gairebé tot Catalunya seguirà triomfant. I és que elles i ells ja estan assajant la versió en castellà. És així, Gerard? Sí, és així. I a més he hagut d'assajar molt perquè jo com a nen nascut i escolaritzat a Catalunya no sé parlar castellà. Clar, clar. Llavors he estat fent unes classes de dicció i bueno, hem patit molt, però elles no, eh? Jo. El Gerard, per que no sapigueu, és el pianista i un dels compositors d'Aquelarre. Com és això d'haver fet una creació col·lectiva? Perquè... És molt divertit, sobretot perquè tot l'espectacle és molt eclèptic, llavors el fet que hi hagi molts compositors diferents fa que cada peça sigui realment tingui el seu món, com que són gags molt separats, doncs jo crec que està molt bé. I notes, tu sé, això és del Tordera, això és la Peia, això potser és d'aquell que es diu CC, i és molt divertit. Ho enriqueix, no? Sí, totalment. I això de conviure amb tres netes de bruixa, o per què? Bueno, bé, jo ho porto bé, elles crec que no ho porten bé conviure amb mi, és més difícil conviure amb mi que conviure amb tres bruixes, segur. Ens en fem el càrrec. Sí. Molt bé, gràcies, Gerard. No, a vosaltres. Per cert, recordeu que amb l'aforament limitat les entrades volen, així que ja podeu córrer a comprar amb antelació les vostres entrades al maldà.cat. I estareu fent una aposta segura, perquè al Maldà seguim treballant per tenir un espai segur. Mascaretes obligatòries, 50% d'aforament, ventilació, distància de seguretat entre grups de compra, protocols d'entrada i sortida, són mesures que anem aprenent i adaptant cada vespre. Volem garantir que el Maldà és un lloc segur i així ha estat fins al dia d'avui. I si us sembla, ara parlem amb les actrius d'Aquelarre, la Laia Alsina, la Laura Pau i la Maria Cirici. Noies, què ens podeu explicar d'aquesta reposició? Perquè sembla que hi ha novetats, oi? Sí, hi ha alguna coseta nova. D'entrada, el vestuari s'ha renovat bastant amb la Paula Font, que és meravellós, tots els detallets que ens ha afegit. Després, respecte a la temporada anterior, s'ha escurçat una mica l'espectacle, tot i que hi ha una escena nova, i després també, com dèieu abans, com que el nostre espectacle ha sigut un guanyador del Territorio Violeta a Madrid, llavors l'hem hagut de traduir al castellà, l'hem gravat en castellà, i ara que ja ens el sabem en castellà, com diu el Gerard, perquè hem hagut d'estudiar molt fort perquè no en sabíem, doncs algun dia farem així com un carmelet de fer un bonus track al final de l'espectacle i fer una versió inèdita que només es fa en castellà, que canta la Maria,
perquè no podíem traduir una cançó catalana al castellà literalment, perquè bueno, hi ha una cançó que fa referència al senyor Ramon a la versió en català, i això a les Espanyes no ha arribat, però a les Espanyes tenen el senyor Barquero, no? El... Ah, o sigui, i llavors... Fer treball d'investigació, també. Clar, clar. I això que ens acompanya, que és, em sembla que és una actriu més d'aquest espectacle. Sí, és, té la veu de la Vicky Peña, aquesta mena de cortina, porta, i que cadascú llegeixi com vulgui, i això, la Vicky Peña ens va interpretar la veu en off d'aquesta gran... El que vulgueu. Ah, espai, no es poden fer espai, no es poden fer espai. I una pregunta, com veu arribar a fer aquest espectacle? Us vols reunir com a companyia? I volem parlar de... Sí, mira, nosaltres estàvem a París fent temporada de Hòpera, un espectacle de Jordi Portí, i allà vam dir, parlem de què volem dir, realment, perquè havíem fet dos espectacles molt festius, molt divertits, però que realment no hi havia un fons i un missatge que realment a nosaltres ens mogués. I allà vam dir, va, què ens mou? Què volem demanar a la societat? Què volem reivindicar? I vam començar a fer una pluja d'idees i allà va sorgir Aquelarre, perquè realment a totes ens passava, trobàvem llocs comuns, ens trobàvem en moments en què necessitàvem reivindicar una igualtat i un feminisme que de vegades no està ben entès. I allà va sorgir Aquelarre. Que bé, i ja teniu més idees per als espectacles, o serà l'últim, o què? Ja us sapigueu tant d'èxit, o... Clar, l'èxit, a vegades té aquesta escola. El Gerard és la nostra Yoko Ono. Idees, de fet, en tenim moltes, vull dir, tenim molts projectes d'espectacle que estan allà, voltant, i que ja veurem quan s'ha acabat de concretar, però també ara ens volem com centrar més en l'Aquelarre, moure'l més per Catalunya, encara que ja hem estat a molts llocs, i també moure'l en castellà, ja que el mes de febrer anem a Madrid i això, doncs anar-lo explotant i anar pensant, anar fent xup-xup dels propers projectes. Molt bé. Doncs si us sembla, ara us farem arribar unes quantes preguntes que hem rebut a través d'Instagram. Ai! Primera pregunta. Heu partit d'experiències personals per la creació d'Aquelarre? Jo diria que n'hi ha moltes que sí i algunes que no, per sort nostra, perquè bueno, toquem temes una mica, sobretot al final de l'espectacle, no? més violents, més sensibles, però micromasclismes sí, les tres. De fet, el que deia la Maria, vull dir, estàvem a París i les nostres converses, ja no com a companyia, sinó com a tres amigues, igual que amb la resta de les nostres amigues, últimament, no, que ens hem conscienciat una mica més totes, són sobre el que ens passa a la vida, pel fet de ser dones, de tot, no? Que vas pel carrer, que si ets sense vida, no, el tracte que reps, si és igual o no, i llavors va venir una mica d'aquí el tema, i aquests micromasclismes jo crec que les tres sí que els hem patit i els estem patint constantment. Després hi ha coses i experiències més heavies que es parlen en l'espectacle que no les hem patit directament, però sí que les han patit altres dones, i al final el que volíem fer era donar veu a tantes dones i com és un espectacle com més plural millor també. Sí, sí. I per altra banda, com heu viscut el tancament dels teatres i de la cultura durant aquesta pandèmia? Tant com a companyia com suposo com a actrius i gent de teatre. Malament. Sí, malament. Amb indignació. Sí. Perquè no hi ha una altra manera de dir com s'ha de veure això, crec, eh? Vull dir, quan les autoritats competents resulten incompetents, no pots fer res més que alçar-te i protestar, que és el que estem fent, que treballin. Igual que vosaltres aquí al teatre ho esteu fent tot molt bé i les companyies estan fent grans esforços, doncs qui ha de gestionar tot això, que també estigui a l'alçada de les circumstàncies, cosa que no passa, no? Llavors això genera indignació. Mm-hmm. Esperem que no sigui gaire més. Tenim una altra pregunta. Una espectadora ens pregunta quan i on s'estrena a Madrid. Doncs s'estrena el cap de setmana de Sant Valentí, al febrer, a Sant Lorenzo de l'Escorial, dintre del Festival Territorio Violeta. Però abans podeu venir. Però podeu venir aquí, que us queda més a prop. Així veureu la diferència entre la versió catalana i la versió castellana. I com dèiem abans, doncs, la nostra idea és els dijous oferir aquest regal de fer un bonus track i fer-vos aquesta versió del Barquero, barrejat amb altres cançons populars d'arreu d'Espanya, que són molt masclistes i que cantàvem alegrement quan érem petites, no? Mm-hmm. Sí. Va, doncs podeu embruixar alguna de les vostres cançons, embruixar el públic perquè vingui al teatre i que té la por. Mentrestant,
Mentre es preparen, us volem recordar que el Maldà aquest hivern també acollirà dos espectacles més. Tornen les Nadales d'Ivan Beltran, Josep Pedrals i Carles Pedragosa, però només 3 dies. Això serà el 12, 13 i 14 de desembre a les 5:30 i a les 20 hores. Correu a comprar les entrades perquè cada any s'esgoten. I la Cinta Moreno, coneguda en aquesta casa per l'espectacle Barbes de Balena, estrena el concert El Mal del Jazz, sobre les cantants més desconegudes de l'escena musical barcelonina de principis del segle. Només ho faran 2 dies, o sigui que correu. Sí, correu. Tota la informació sobre la nostra programació i els bolos la podeu trobar al maldà.cat. Però també podeu consultar la programació de totes les sales petites a teatresdeproximitat.cat. I és que des de fa uns mesos, bona part dels teatres de les sales de proximitat de Barcelona hem unit esforços i treballem conjuntament per ser més fortes. On el Teatre Batega és el lema que ens uneix. El Teatre Acadèmia, l'Antic Teatre, la Sala Atrium, la Fènix, la Flightheart, la Baba de Doc, el Teatre Tantarantana, la Sala Versus Glòries, el Teatre La Gleva i el Maldà. Totes juntes per explicar l'experiència única que només es pot viure a les sales petites. I ja que hi som, recordeu que si teniu previst venir a més d'un espectacle aquesta temporada aquí al Maldà, que segur que sí, us surt molt a compte comprar els nostres abonaments. N'hi ha per tots els gustos. Hi ha la T4 i la T10 per veure 4 espectacles o 10 espectacles. O també podeu agafar la T-temporada per veure'ls absolutament tots. Molt bé, i ara sí que sembla que podrem veure un tastet d'Aquelarre. Endavant! Us hem de cremar! Totes!
se'ns cremaran la cara i les forquilles. Enrostirà pinça Tarradellas. Pinça Tarradellas? Però si això no existeix. No, però existirà. Feu-me cas, que sóc intuïtiva. Moltes gràcies per ser-hi, per seguir-nos de prop i, sobretot, moltes gràcies als espectadors que ja heu comprat les vostres entrades i que ens feu viure. La cultura és un bé essencial, és un dret i una aposta segura pel benestar emocional que ara, més que mai, és molt necessari. Nosaltres seguirem lluitant, seguirem creant i seguirem oferint cultura en aquests temps tan difícils. Omplim els teatres i salvem la cultura en viu. Moltes gràcies. Gràcies.